moi. Où est ma tête? Hola, bona tarda, programa Escena. Us presentarem Delicades de teatre al programa Escena. Aquí tenim el cartell d'entrada, de benvinguda. Estem aquí al cor de Barcelona, al Teatre Poliorama. Veniu amb mi? Entrem. S'està fresquet. I aquí tenim l'escenari de Delicades. Aquí no es passa normalment, però nosaltres hi passem. No ho digueu a ningú, eh? Aquí tenim doncs, un terra que podeu veure, és un terra així com d'empedrat, de pati. Evidentment és tot trampa, però és preciós. Un arbre que té el seu motiu de ser-hi, que això representa que és un pruner. Un roser, que també té el seu motiu de ser-hi. Una banqueta, que també hi ha de ser, i és només el primer sketch. És que en sou d'idiotes els homes. Idiotes. I tu ja pots anar en compte perquè mira que n'arribes a ser d'innocent. Són 18 històries, 18 esquetxos i jo diria que el nexe en comú és que són històries que mostren pinzellades de la vida, no? I el més important suposo que són aquests sentiments que afloren en aquestes pinzellades, no? Gràcies. Moltes gràcies. I aquest cel tan meravellós que té una cosa darrere que es mou i llavors es van movent els núvols. Llavors aquí tenim camerinos, en tenim una a cada banda a baix i una a cada banda a dalt. Si vosaltres voleu anar visitant el personal, doncs vosaltres mateixos. Ens estem posant els rolos perquè com que aquesta obra passa més o menys als anys 30-40, doncs les dones d'aquella època portaven molt marcades les ondes, no? El que diu la mama, doncs et vas introduint ja a poc. Ara després farem una mica de calentament a l'escenari. Si tenim temps, calentem la veu, calentem una mica el cos i ens posem així una mica a punto. Mentre et vas preparant, ficant una miqueta en el personatge, i amb la Carme doncs, ens anem posant al dia també. Lo de maquillar-me sí que... Aquesta funció hi ha totes, eh? M'agrada, si pot ser una mica de temps, i maquillar-me allò tranquil·lament, i em serveix per estar un moment allò tranquil·leta, i així, abans de començar, i això. M'estàs posant nerviosa? Jo? Sí. Tu sí que em poses nerviosa a mi. A tu et molesta el crucifix? No, a mi ni em molesta ni em deixa de molestar. L'hem de despenjar i s'ha acabat. Sinó que com que són 18 esquetxos, doncs fas 18 moments de la vida, però no... Sí que evidentment cada un és un personatge, però hi ha moments en què jo faig la tia Guada i ella és la tia Guada després. O jo faig l'abuela i la gata fa l'abuela. Jo potser tinc, bueno, no sé, la història aquesta que tenim totes amb aquest músic dels platerets, per mi és un moment molt xulo perquè ens retrobem totes. M'agraden totes. M'agraden totes, les que faig, la veritat és que m'ho passo bé tant amb una com per exemple, amb la primera, que no tinc gaire res a dir. És molt gustosa de fer perquè és el començament de l'obra, a més, i és d'una tranquil·litat i una pau, o sigui que és de la millor manera de poder començar una funció, no? Que és calma, entro, m'assequen aquí, saps? Em donen un got de llet, me'l prenc, saps? És molt calmós, és molt calmós. No toquis res! Deixa-ho, ho trencaràs tot. Hi ha una escena en la qual jo vaig amb uns platerets i això m'ho va regalar l'Àgata i és un tio amb els bombos. Hauria d'haver sigut amb platerets, però fa molta il·lusió perquè és una cosa que em va regalar l'Àgata. Això és una cervesa especial perquè hi ha un moment que diem en la funció que la cervesa no emborratxa i ens la vam autoregalar. Aquest sabó és de la Carme, aquesta targeta és de la Marta, una flor, Delicades. Que bufona, quina preciositat! Bueno, Alejandro Andújar, que és això, que ens ha fet el vestuari i l'escenografia, doncs ens ha regalat aquest dibuix de cadascú d'un moment determinat de la funció, uns dels rols que juguem. I en aquest cas és el del fotògraf, que sóc jo, i aquest sóc jo, més guapo m'ha deixat. A tu no et cal una foto d'en Felipe amb la tita ben trempada.
Que es foti, que només et vol per fer-se palles. Per a mi m'ha agradat bastant. Hi havia parts que m'han agradat més i altres que no tant, però trobo que té suquilla. M'han agradat molt els monòlegs, molt amb l'estil d'elles, però havíem vist altres coses d'elles que m'havien entusiasmat més, però això, Déu-n'hi-do. Fuig una mica del que havíem vist en teatre, al mateix temps també té un punt de profunditat molt interessant i realment la tècnica depurada de les actrius i dels dos actors fa que ho puguis disfrutar molt. La veritat és que teníem moltes ganes de fa temps de treballar amb homes, però també amb l'Albert hem treballat amb Jetlag i és de la família, de fet, i també no era necessari segons en quines obres. Ja en l'última el Javier Dolte ens va dir «Hombre, sería más fácil si pusiéramos un par de hombres». I aquí l'Alfredo Sanzol, que és l'autor i director de l'obra, ens va dir «Si poseu homes podrem explicar altres coses», no? I vam decidir que era el moment i van entrar el Jordi Rico i l'Albert Ribalta i estem encantades, és una passada. Per mi ha sigut el mateix que en un altre lloc, Vull dir, jo no he trobat res especial, només especial que són una gent que conec molt, això sí. Per mi ha sigut molt gustós, és un grup molt cohesionat i la veritat és que m'he sentit molt ben acompanyat, o sigui, no m'ha sigut difícil ni traumàtic ni res, ni molt menys. Quan ja han obert sala, que ens queden 30 minuts per començar, baixo baix, em col·loquen el micro, el meu espai, saps? Soc bastant amo del meu lloc, la veritat. En aquesta funció jo entro al teatre normalment una hora abans i estic per aquí, estiro una mica, parlo amb la gent, vaig fent, tampoc no cap cosa excessiva perquè no demana, o almenys jo crec que no em demana un estat d'energia excessiu. De moment encara estem com tastant el públic, perquè el primer dia que ho vam presentar amb gent, clar, riuen allà on no t'esperes que riguin, on pensaves que riurien, no riuen, i descol·loca molt, no? Sobretot m'ha agradat els diferents esquetxos que han fet i la realitat de la vida, no? Han actuat bé, el que passa que potser no sé ben bé on volia acabar d'anar. Jo ja les havia conegut des de la televisió i tal, i m'agraden molt i ho fan molt bé.